Al centre de Ciutadella visitarem una propietat insòlita. Sílvia d'Olives ens mostrarà com és la vida en un palau. Descobrirem de la seva mà detalls històrics, mobiliari antic i alguns secrets d'una casa que és una de les ubicacions destacades per les festes de Sant Joan. Una jornada sorprenent des del primer minut. Hola, Sílvia. Hola, bon dia. Que teniu una campaneta d'entrada. Sí, perquè la casa és molt gran i d'aquesta manera et sent de per tot si qualcú entres a casa. Casa que, a part de ser casa familiar, és un palau. Com així? Avui coneixerem un palau? Avui coneixerem un palau. Quines ganes tenim. De quan data, més o manco? Bueno, dels darrers palaus que es va construir a Ciutadella, i es... dels moderns, diguéssim, i té uns 80 i escaig d'anys. De l'any 36-37 es van acabar les obres. I un palau, a més, al centre de Ciutadella. Exactament, com podeu comprovar, encara que això popularment li deim les voltes, aquest carrer, el carrer José María Cuadrado, que és el centre neuràlgic de Ciutadella, de Menorca. I com està implicada aquesta casa en les festes de Sant Joan? Bueno, per una banda, ser una família que ve de la noblesa i el fet de que es tenen cavalls fa que, bueno, que es dia d'esvei per la situació i per tot, sigui una de les moltes cases protagonistes dins les festes de Sant Joan. Idò, tenim moltíssimes ganes de conèixer la història d'aquesta casa i d'aquesta família. Podem passar? Faltaria més. Podeu passar com vulgueu. Gràcies. Quina entrada, si és que pareix de pel·lícula. Sí, bueno, clar, de fet és un palau, no? I una de les característiques dels palaus o d'aquest tipus de cases senyorials, a diferència d'altres ciutats, aquí l'element principal important són les escales. Són unes escales precioses de marbre, no? Sí, són de marbre i després es distribueixen en dos. Crida moltíssim l'atenció a tots els turistes que passen per aquí. En obrir aquestes portes, l'escala des de ben en fora es veu, pues, fa que cridi molt l'atenció a aquest palau. No està obert en el públic, perquè bueno, segueix, ha sigut i segueix sent una vivenda familiar. I doncs nosaltres avui som uns privilegiats que podem entrar en aquesta casa. Bé, nosaltres estem encantats de mostrar un tros de la nostra casa, del que ha estat la casa familiar i a la vegada palau. Quin espai més meravellós amb aquest colorit de les vidrieres. Sí, és que aquí tenim unes vidrieres de diferents colors que clar, que fan aquest efecte lluminós durant tot el dia, perquè clar, com que bordegen tot el que és a casa, tot el dia hi ha sol. I segons el sol on està, doncs fa aquest efecte... Queda espectacular, eh? Sí, queda molt polit, la veritat és que bastant impressionant. I darrere tu veiem un moble molt antic, me pens? Sí. No sé si té història. Bueno, els 12 anys, quan es va fer sa casa, el van encarregar a un ebenista que hi havia, que era en Jaume Begú Arnau, que era un senyor, que un ebenista molt important en aquella època i que verdaderament feia obres d'art, perquè sóc, podríem considerar una obra d'art. I per viure en aquesta casa s'ha d'estar en forma, perquè amb aquestes escales... Pues, ja heu pogut comprovar vosaltres mateixos que sí, hi ha que estar en forma, o bé, pot ser una manera de mantenir-te en forma, simplement el fet d'entrar i sortir de casa teua, no? Bueno, ara entrem en el saló principal de la casa. Déu-n'hi-do, quin saló! Podríem dir que té com a dues parts, no? La part més de recepció i la part del que seria antigament més de família. Ah, aquesta sala sí que és un espai que li dona així, l'entitat de palau, eh? En aquesta casa. Clar, aquestes cases tenen això, no? Que ve marcat per l'escala que ens ha dat abans
I clar, per aquests grans salons que tenen, no? Antes es feien festes de la societat i sempre una vegada a l'any, avui en dia, és per Sant Joan, el dia dels Bé. Bueno, ja m'agrada molt aquesta foto, perquè clar, penseu que té... ara hauria de pensar els anys que té aquesta foto. Però ben bé té 60 i pico d'anys. Fixa't, Déu-n'hi-do. I clar, és molt curiós que hi hagi tota la família, no? El que eren els meus avis, amb tots els seus 6 fills. És molt emotiva, eh? Sí, la veritat és que sí. De fet, presideix el que és aquell cantó de la sala. Veïm mobles molt antics, per exemple, aquest que tens aquí. Sí, la veritat és que hi ha verdaderes, per jo, relíquies, diria, que moltes són comprades a França, a brocanters, i després les peces ornamentals que hi ha damunt, demostratives d'aquella època, de quan es va fer a casa. Està tot ben igual com estava quan vivien els teus padrins? Des que tenc ús de memòria, ho he vist sempre igual, no? I s'ha intentat conservar tal qual era antigament. Aquestes sales representen una mica el que és un palau, diríem, no? Si vos fixeu, damunt de cada finestra o porta, allà s'ha escut de sa família, de Can Olives. Aquestes làmpades, que, bueno, són bastant espectaculars, que són com ostentoses i tot, no? Si les veus per primera vegada, criden molt l'atenció. Quina profunditat té aquesta sala? Jo la veig i és com per fer festes així, antigues, balls... S'ha fet qualque cosa així? Sí, però més antigament. Són coses que ja s'han perdut una mica avui en dia, aquest tipus de festa social. Jo no ho he viscut, però bueno, la família sí que, quan eren joves, sí que ho havien viscut. El vermell sempre havia estat en aquesta banda, les cortines vermes, les cadires vermes i dorats. Pràcticament, en aquesta banda, tot és daurat. Des dels marcs dels quadres, o sigui, mana que color, no? Sí, però en aquesta banda d'aquí darrere, aquí sí que veiem que és verd i la fusta, eh? Se fa un petit canvi. Sí, aquí, que era la part més social, tenia aquest color que resaltava més el fet d'aquest estil de casa, i el color aquest verd, que dona un altre ambient totalment diferent en aquesta banda de sala, i és com a més familiar. De fet, ja toca quan entres i t'ho mires tot, ja dona aquesta impressió que te pots imaginar la família o amics més íntims xerrant allà, i en canvi aquí costa més d'imaginar-ho. I aquestes cadires que veiem aquí, què és el que són? Això és un element fantàstic, són celles de muntar. Ah, fixa't! Femenines. Ah, era per les dones. Clar, perquè si mos fixam, bueno, es col·locava així i la dona anava asseguda com antigament a les motes, no? Que les dones seien de costat. Sí. I és de vellut, vermell. Molt elegant, eh? Molt elegant, ja veig que du fusta i corda i realment... Les dones anaven ben còmodes en aquestes cadires antigament, eh? El que no sé gaire és com devien pujar, però bueno... Amb ajuda segur. Amb ajuda segur. Aquest moble, de fet, és un secreter, no? I com veus que és molt polit, però bueno, està molt treballat, i es va encarregar a uns fusters de Manacor. De fet, és un immoble que es va fer a Manacor, tot secreter, i pots fer algun calaix que saps si hi és o no hi és, i aquí, bueno, pot semblar... Té molt de secret, no? Això, bueno, o no. Bueno, i pot semblar que això és un calaix i no ho és, que això és un calaix i sí que ho és. Ah, veus? Sorpresa! I després aquí pot semblar que simplement és un ornament. Fixa't! I hi ha
una altra cadascera. I quines coses devien amagar aquí? Això no ho sabem, i si ho sabem, no ho podem dir. Podríem destacar que aquest sofà i aquestes butaques són molt pesades i que totes duen rodetes, no? Ai, sí, que és vera que en duen. Sí, per poder-les canviar de puesto, no? Però això, o sigui, les rodes són originals. Això és original, sí. Sí, i veiem aquí un quadre també com molt modern. Que pot semblar que és un quadre, però de fet és una taula. Ah, és una taula. És una taula de fusta, amb nàcar incrustat. És preciosa. La veritat és que és una meravella. I ara ens trobem el que és realment un salon que realment s'utilitza pràcticament a diari per estar en les visites de familiars i amics. Per tota la casa està ple de quadres, molts d'ells són de pintors coneguts a Menorca com a recordat per tot Joaquín Carretero, en Sant Sugat, en Camps i de diversos artistes de Menorca. D'aquesta manera se li ha volgut donar suport als artistes d'aquí menorquins. Sí, la família sempre, sempre va comptar, des que es va fer la casa, que la família Sarri es va carregar de tot el que és ferro, els fusters, el senyor Federic, els vidriers, tot eren famílies, es va procurar que des de l'arquitecte fins a qui va posar el darrer clau fos gent professional, però d'aquí de Ciutadella, com a mínim, de Menorca. Bé, i ara ens trobem el que és realment el menjador de la casa. El dinar de Nadal, i es ve, quan se'n vas bé, les visites estan, les visites i família es reuneixen aquí, en aquesta sala, que ho veuràs molt més acollidora, no? Ahà, me crida molt l'atenció aquí, la posició de les cadires. M'agrada que facis aquesta pregunta. Ah, sí? Sí, perquè, clar, ho he vist tota la vida i, no sé, un pensament meu, que supos que, com que, clar, se'ls va fer a mà, que és aquesta peça de dots, és una manera que es vegin, no? Que si col·locant les cadires no es veu estapissat... Sí, així es pot lluir més, clar. Sí, és una manera de lluir. I després, per una altra banda, però també és l'opinió personal, que també és com tenir les cadires així, és una bona idea que te convida a seure, no?, al voltant d'aquesta taula. I aquest moble que veiem aquí està ple d'una vaixella, bé, diverses vaixelles. No sé si són antigues... Sí, sí, són realment antigues, completes, molt ben conservades, que s'utilitzen a més en ocasions molt especials. De fet, em podem treure un plat amb aquests estampats tan polits. És preciós aquest plat, és preciós. Són preciosos. Arriba daurat i són de la Cartuja. Per aquí també podem treure un, això és porcellana pura. Ah, sí? Sí. Quina diferència hi ha entre la porcellana pura? Bueno, que si tu poses la tassa, en aquest cas, darrere un llum, es veu transparent. És la manera de veure que és porcellana pura. I aquest renou que han sentit? Ah, aquí tenim un rellotge molt polit, però que tira l'atenció no només pel so que acabem de sentir, que és molt agradable, sinó també per les grans dimensions. I ara ens trobem en el despatx. En el despatx, però veiem una diferència, i és que aquí les parets no estan empaperades. No, és l'única que està enrajolada. Aquí es passaven els comptes amb els pagesos dels llocs. Era un dels dos despatxos que hi havia i recordo molt
un conco assegut aquí, els dissabtes i diumenges, sobretot els diumenges migdies, que eren quan es passaven comptes amb els pagesos. Me crida moltíssim l'atenció aquella caixa forta. Bueno, aquesta caixa forta era del meu avi i té una característica, una peculiaritat, no? Que està forrada de fusta. Ah, sí, és que pareix que és de fusta. Sí, sí, totalment, eh? Quan te la veus, crida l'atenció, perquè és com una contradicció de que una caixa forta sigui de fusta. Està simplement com a element decoratiu d'aquest despatx i no té cap altra funció que aquesta. Bé, i ara ens trobàvem en el pati de sa casa. És un pati preciós. La veritat que és un racó de sa casa que, bueno, jo especialment sempre m'ha agradat molt. I, bueno, aquest racó, des d'aquí, quasi que podem tocar la catedral. Estem just ben a la vorera de la catedral. És vera que la tenim molt, molt a prop, eh? La tenim a tocar, a tocar. Segur que sí que la podem. Sí, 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 sí. Moltíssimes gràcies per haver-nos obert les portes de casa teva. Mos ha sorprès casa teva, eh? És espectacular. Ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Moltíssimes gràcies per rebre'ns. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i per nosaltres també ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies i fins una altra. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.